Bona nit de nou, fallers, amics, entitats convidades. Esperem que ho heu gaudit amb la nostra presentació infantil. Ara és hora de presentar i exaltar a la dona que lluirà la banda de Fallera Major a les falles del 2020. La Fallera Major és un espai on molts de nosaltres ens veiem reflexades. És la dona que crea tendència indumentària. És la imatge de la nostra comissió i la que representa a tota la falla i, per tant, a la que volem imitar. Però una falla hi ha altres símbols als que seguim estimem. Aquest és el símbol que representa l'orgull d'una història cada vegada més gran. Endavant l'estàndard de la falla Vicente Mortes de Paterna, que és putxat pel faller Sergio Medel i Gómez. Escolta el nostre president, Alfons Morcillo i Ortega. La presentació és l'acte central de tot l'any faller. I ho és perquè al mateix parlem de sentiments. Tractem d'explicar amb paraules, decorats i una posada en escena, el bateig sincer de desenes de cors. Fa alguns anys, un grup de 5 persones tancats en despatx me preguntaren com explicaria a un turista o a un estranger què són les falles. No vaig a parlar de foc, música, pólvora o monument. No digué res de la sàtira, l'amistat ni el bon ambient. No parli de protocol, exaltació de la dona ni de treball de llibret. En aquest moment vaig obrir el meu cor i el deixi parlar lliurement. Jo us diria que les falles són passió, són estar convollada dia i nit la setmana de la presentació. Les falles són ànima, són rises desmesurades i són llàgrimes plenes de passió. Les falles són la gent, persones que coneixes cada dia i que plenen la teua vida d'alegria i tendror. Les falles és aquesta força res comparable a qualsevol altra cosa en el món que fa que el teu dia a dia no sigui més que un esbós, joc i sentiment màgic que no es pot contar a la resta del món. Les falles és amor per lo nostre, per l'idioma i la tradició. Les falles és aquesta mascleta de sentiments que la converteixen en una forma de vida. Per a molts de nosaltres, la millor que pot haver al món. I jo sempre dic que fa falta viure-les de prop i en primera persona per entendre aquesta bogeria de sentiments que expressem el que estem enamorats d'ella. Ara sí, senyores i senyors, benvinguts a la nostra presentació. Els espills són només un element decoratiu. S'imaginen un món sense espills, sense saber quin és el nostre aspecte, ni si anem ben pentinades o maquillades. La història de la literatura està plena d'espills al llarg i ample del temps.
Narciso es va perdre a la botxeria, mirant el seu reflex a l'aigua i contemplant la seva bellesa. Un dels més clàssics tenia com a frase cèlebre: espillet, espillet màgic, qui és la xica més guapa de tot el regne? Alicia al País de les Meravelles podia canviar de món mitjançant un espill, i a La Bella i la Bèstia era un espill el que servia per tal de veure el món des d'altres ulls. I a Harry Potter eren dos espills de sons pel quals podia parlar i veure's com si fora una millor cridada. Per tant, així les queda una pregunta que fer. Espillet, espillet màgic, qui és la xica més guapa de tot el regne? Els quadres també? Sí, jo crec que està. Maria. Un espill enmig de l'escenari. Hi ha pocs minuts de començar la presentació. Què farà sí? A més, què gran és? Vaig a veure com em queda el tratge, que a casa només tinc un espill de mig cos. Estàs bé, com sempre, presumida. Mare meva, quina meravella! M'encanta, Maria. Hablem aquí, que estàs bé, però tampoc per a tirar només. Maria, crec que l'espill no funciona molt bé. Me veig jo, però no com ara. Soc més major. I al meu costat està un xic i dos xiquets. La xiqueta superpareguda a mi. Pareix? Pareix la meva família del futur? Ja estàs en les teves brometes? Deixa'm endevinar. El xic és de cap a cabell. Sí? Com ho saps? Perquè sempre estàs parlant d'ell, però no prenes el mono. És està l'espill. Sí que està. Vine a mirar-ho tu mateixa. Està bé, aniré. Mira, els veus? Jo no veig res. Mira bé, estan ahí mateix. Veig. Veig. Potser l'estic veient. Què veus? Soc jo quan tenia 9 anyets, jugant al club. El meu gosset. Entre els meus ulls. Era el meu millor amic. Oh, que bonic. Hola, xiquets. Veig que heu descobert, com vosaltres, abans que vosaltres, l'espill d'Oset. És un espill màgic, molt especial. Haveu averiguat ja com funciona? Ens mostra el futur. Mostra el passat? No i no. Vos donaré una pista. La persona més feliç del món podrà utilitzar l'espill com a qualsevol altre. Ens mostra el que volem. Sí i no. Ens mostra els desitjos més profunds i angoixos del nostre cor. Aquest espill no us donarà a conèixer tot. Moltes persones consumir davant d'ell pensant si el que veien seria possible. I tu, Laura, què us quan ingressa l'espill? Jo torne a temps i em veig nerviosa al fons del corredor del teatre, esperant a que em nomenaren ballera major de la meva comissió. Va ser el moment més especial de la meva vida i encara el record de més. Aleshores, aquest espill concedeix desitjos. Pot parlar, no? Espera, espera. Espillet màgic. Qui hauria de ser la pròxima ballera major? Xiques, que és un espill màgic, però no parla. Llàstima. Si parlara, s'hauria ficat aturat a la butxaca. Crec que has tingut una idea fantàstica, Maria. No? Sí? I ja broma lo de jurat. A més, com es fica a parlar de l'espill, me'n vaig donant d'ací. No devia que parlara dona, però sí podríem fer passar a totes les dones de la nostra comissió per davant de l'espill i així sabríem qui desitja de tot cor ser la nostra ballera major. Dona, està ben pensat. Però com anem ara a fer passar per ací a totes les xiques i que elles ens diguen qui es mereix ser ballera major? N'hi ha altra manera. L'espill té un poderós encanteri.
Tanquem les llums i pensem en la banda més bonica del món, la de Fallera Major. Aquest espí vos dirà qui és la persona adequada i al nomenar-la la durà fins al 3. Ha de ser una dona alegre i briallera, Que senta les falles dins del seu cor que li agrada treballar a la germanor, i canviar la cavalcada del no. que lluïsca la banda orgullosa, El no de Vicente Mortes per arreu de tot el món que visca la festa amb emoció, i que plora l'ofrena de flors que siga la llum que ens il·lumina. i que pense que no hi ha res millor. Fallera Major de la Falla Vicente Mortes per a les falles del 2020, Señorita Elizabeth Yerpes y Periani. A la vesprada d'avui hem parlat de sentiments, de cor, d'anhel i desitjos. Des de final d'abril és la nostra Fallera Major i des del dia que fos elegida tot l'ha dut fins a aquest moment, el dia de la teua presentació. Recorde, com em digueres, que ja havies viscut el somni de ser Fallera Major, però que volies tornar a viure des d'un altre punt de vista. Esperem haver complit les teues expectatives. L'amistat, una paraula que en dies com avui guarda un significat tan profund per a mi. Serà el nostre sentiment a la teua presentació. L'emoció de les paraules serà substituïda per una mirada. Aquesta mirada per una abraçada i la mateixa per una llàgrima tan sincera que convertirà aquest moment de la teua vida aquell que recordaràs amb més estima fins al final de la mateixa. Ell és la nostra Fallera Major i tota Fallera Major requereix una banda al seu pit. Endavant la banda d'Eli, Yerpes i Perianyet. No cal més que una mirada, res més que un moment, per a donar-se compte que tots els que hem viscut aquest moment el recordarem sempre com un dels moments més tendres de la nostra vida fallera, el moment de l'abraçada més sincera que tenen el que totes les persones busquem, l'amor sincer d'una amiga.
Gràcies, Rocío, per haver dut entre nosaltres a una persona amb un cor tan gran com ell. I si bé els que estem ací et recordarem sempre, volem que col·loques el teu cor batí a l'estàndard de la nostra falla, per a que tots els que em visiten poden saber que tu, Eli, del 2020, eres la nostra falla major. La societat et posa objectius, promeses o somnis gairebé difícils de complir. Es demanen un bon treball, una bona casa, la família perfecta, sempre que pugues viatjar i per suposat pujar-lo a les xarxes socials, per a que tots et puguin admirar. A la falla nosaltres oferim amistat, treballes interessat, riure, plorar i emocionar-se per a una presentació poder realitzar. Invertir matins, vesprades i nit, en aconseguir complir el somni d'una fallera cada any. Eli, ara és el teu moment que et volem escoltar. Bona vesprada, falleres majors de Paterna, junta locals, fallers i falleres. Enguany, tinc la responsabilitat de representar aquesta comissió. Una gran família treballadora, amb moltes ganes de fer falla, que en cada acte em demostren lo bonic de les falles i em fan sentir la fallera més feliç de totes. Gràcies pel vostre suport en cada ocasió. La vida està feta de somnis i il·lusions i avui el meu s'ha fet realitat, però no seria possible sense la meva família, la qual està sempre al meu costat. No sabeu l'afortunada que em sent de tindre-vos a vosaltres. Gràcies pel vostre suport, per ser pacients i per complir el meu somni. Vos estime molt. I parlant de somnis, no podia oblidar-me dels meus companys de viatge, amb els quals he construït la millor història que contar, aquella que recordaré per sempre, Carla, Rubén, Alfons. Estic molt contenta de compartir enguany amb vosaltres. Sense vosaltres no seria el mateix. A les meues amigues, el Tim Supri, i als meus amics, Moncho i Diego. No tinc paraules per a descriure tot el que feu per mi. Gràcies pel vostre recolze i les rialles. Sou molt grans. 16 són les dones que compartim somni enguany. El millor complement faller que mai haguera imaginat. Brillis, espere que aquest any siga inolvidable, perquè el 2020 és nostre. Gràcies per la vostra assistència i bona vesprada. Paraules d'emoció d'una gran falla major. Gràcies, Eli, sempre estaràs al nostre cor. És hora de rebre a la teua comissió, homes i dones que formen part de la teua cor d'honor i que treballen colze a colze per allò que t'engoli, la falla del teu amor. Senyoreta Lorena Ortega i Ascensió.
Sánchez y González. Araceli Sánchez Irosa. María José Pérez y Sánchez. Laura Guzmán y Cercos. Victoria del Olmo y Sánchez. Lidia Sánchez y Jordán. María Isabel Vega y Sanz. María Miguel y Gómez.
Ángeles Jordán y Aliaga. Erika Arjona y Molina. Sonia Das y García. Y penúltimo, Cristina Arnaiz y García. Ana Pucharán, la comisión masculina. Antonio López y Álvarez. Demetrio Sánchez y Castillo. Domingo Vicente del Olmo García. Felipe Navarro y Caballero. Alberto Moncho y Grau. Francisco Arjona y Molina. Francisco Javier Salinas y Madrid. Jorge Arjona y Cervera. Juan Enrique Carrillo y más. Rodolfo Bedel y Vega. Sergio Bedel y Gómez.
teua regina et correspon, la teua cort espera. Espillet màgic. Us agrada la nostra història? Un espill que reflexa els desitjos més profunds del nostre cor. I jo vos pregunte, què veuríeu cadascú de vosaltres al nostre espill si mirássiu amb atenció? Tindre una mansió? Ser un actor famós? Una celebrity? O tal vegada recuperar a una persona molt coneguda que ja no està entre nosaltres? L'espill es pot sorprendre, perquè moltes vegades li donem més valor a les coses que sí tenim que les que no, i no és fins que després quan ens dones compte de tot el que havies aconseguit. Fa 2 anys, a la nostra presentació infantil, els xiquets de Mortes deixaren per escrit qui seria el seu desig per al pou dels desitjos. Vos podeu imaginar que n'hi havia de tot tipus: diners, amics, joguets. Jo em quedé amb el desig del meu Alonso, que va desitjar poder passar les falles en la seva comissió i en els seus amics. I és que no valorem el que tenim fins que deixem de tindre'l. Ara toca gaudir de lo nostre, toca gaudir de l'orgull de sentir-nos fallers i de la nostra comissió. Endavant, la nostra fallera major i la seva cor d'honor. Meravellós. Quina imatge i quin goig. L'alegria s'escorda al gaudir de tant esplendor. Vos veig i penso, a cas podeu lluir millor? La paraula no és excusa, el sentiment és la raó. Podeu parlar dia i nit, tractar la vostra complicitat. Tal vegada podeu traduir, estimar que volen els vostres ulls. Comprendeix el sentiment d'orgull i només podeu imaginar un únic instant de tot el que signifiqueu per a tota la vostra falla, per a tots nosaltres. Sou l'esperit que es guia, sou treball i que som. Sou l'alegria de la festa. Així teniu a la nostra cor d'honor. Ara és la paraula qui serà protagonista d'aquest moment. Ell, escolta, ui, deixa'm parlar al cor. Tranquilo. Espillet màgic. Qui és la dona més guapa de tot el regne? Tu, Eli, eres eixa dona, perquè la bellesa està al cor i el teu cor avui batega amb més força. Eres tu, Eli, la dona més bonica, perquè l'alegria i el lluentor de la teua ànima fa que brilles més que ningú altre esta nit. Eres la més bonica perquè ser fallera major reflexa l'orgull del poble valencià.
sent avui l'espill màgic on tot el món es veu reflexat. Eres la més bonica perquè tots els ací presents voldríem ser tu en aquest moment. Bona vesprada a tots. Perdoneu que no m'haguera presentat abans, però havia de respondre la pregunta amb la que va començar aquesta presentació. Soc Maria José i seré la mantenidora d'aquesta vesprada. El meu pare, qui va ser un gran president d'aquesta falla, sempre deia que mai podria ser d'una altra falla, i no perquè la nostra fora la millor o una gran falla, sinó que per a ells, i per a molts de nosaltres, la nostra falla i els seus fallers són la nostra família. Una sèrie de persones que compartisses, aplaudisses i plors tot al mateix temps. Una família de la que et veus totes les setmanes o de les que fa temps que no saps res, però que quan et tornes a juntar és com si no haguera passat el temps. És per això que en aquesta comissió és tan especial i perquè el meu pare mai va pensar en canviar. No fa massa temps que estàs entre nosaltres, Eli, però eres una germana més. Confiaves en mi quan apenas ens coneixíem i una bona amiga he trobat al teu costat. Ser una Subri és molt especial. Soc mantenidora de la FM i això ningú me'l llevarà. Moments dolços, moments alegres, moments que aporten persones i moments que aporten vivències. I amb aquests moments vas arribar tu. Qui em diria que aquesta xica que veia la cor avui seria part fonamental de la meva família fallera. Record les primeres vegades que vas vindre a la falla, companyia indiscutible de Rocío, on anava una, anava l'altra. Que orgullosa estava Rocío de poder comptar amb tu en la seva vida. I que sort hem tingut nosaltres de poder comptar amb tu en la nostra falla. Perquè has passat de ser la Subri i ens hem convertit en el Team Subri. Tots els jutges hem compartit moments inolvidables per al record. En això consisteix la vida, Eli, en moments, perquè res és per sempre. Dona't compte que en la vida estem així per a sentir, per a emocionar-nos, per a viure intensament. Per això vull donar-te un consell, ja que estem unides per la màgia de les falles, per desitjos més profunds. Atresora tots els moments com si foren els últims. Exprima al màxim tots els sentiments, emocions i l'olor de cada moment. Perquè quan en un futur recordes el teu regnat, serà com viure-ho en aquest precís moment. No saps tot l'orgullosa que estic de tu, perquè a tu la vida cap cosa t'ha regalat. Tot el que has aconseguit ha sigut mitjans esforç i treball. Estic molt orgullosa de totes les metes que has aconseguit i molt feliç de tindre una amiga com tu. Així has trobat una nova família, una que et vol i et valora per qui eres i com eres. Una de les famílies de les que ja no queden. Deixes que t'aconsellen, deixes que t'abracen quan les coses no hi són bé. No pots viure millor aquest any, representant a la falla amb la teua Carla, desfilant al seu costat. Aquest és un any molt especial. Tenim a la xica més guapa que es pot trobar, una gran amiga i una fallera molt especial, elegida per l'espill màgic i a tots ens ha enamorat. És la xica més guapa que es pot trobar perquè té el cor molt gran. Gràcies, Eli, per elegir-nos. Gràcies per la teua bondat. Gràcies per ser de Mortes la nostra màxima representant. Donem per finalitzada la presentació i exaltació de la nostra falla major i la seva coronor. A continuació, rebrem a les comissions i entitats convidades que han volgut compartir aquest dia amb tots nosaltres. Per això ens calen acompanyen els nostres representants infantils. Fallera major infantil, Carla Garrido Garzona. President infantil, Rubén
responsable de Ciudadanía y Juventud, Roberto Usina Rodríguez. Concejala de Turismo, Cultura y Fuego, Teresa Espinosa Mauri. Falla Grugera Merced, Falla Macho Infantil, Ángela Bosch y Bolero, Presidente Infantil, Vicente Bosch Folgado y Ruiz, Falla Mayor, Juliana Fernández y López, Presidente Juan José Sebastián y Gómez. Falla de Ramelar. Falla Macho Infantil, Bárbara Fernández y Murguí. Presidente Infantil, Iván Hernández Hernández. Falla Mayor, Pilar Hernández y Ruiz. Presidente Carmen Juan Rodríguez. Falla Campamento, Falla Mayor Infantil, Lara Zarza y López. Falla Mayor, Verónica Amorós y Pérez. Presidenta Eva María Barea y Niegas. Falla María Mendibre, Falla Macho Infantil, Silvia Rodríguez y Moreno. Presidente Infantil, Raúl Martínez y Asensio. Falla Mayor, Alba Vidal y Rodríguez. Presidenta Carmen Juan Rodríguez. Falla San Roc, Falla Macho Infantil, Ainhoa Herrero Moramón. Presidente Infantil, Jorge Claudio y Baviera. Falla Mayor, Sheila García Pilar. Presidente Infantil, Presidente Carlos Yamata Martínez.
Irene Galeano Infantes, presidente infantil, Marc Aliaga y Montaner, Faira Mayor, Cristina Aliaga y Montaner, en representación del presidente Fausto Afonfar y Castro. Fallar 2 de maig, Faira Macho Infantil, Saila Oger y García, presidente infantil, José Vicente Martínez y Jiménez. Fallera Mayor, Elena María López Tarín, presidente, Cacinés Rubio y García. Leire de la Cruz y Andreu, presidente infantil, José Luis Navarro Montoro, Faira Mayor, María José López José Molina, presidente José Zacarías Montoro. Faira Mayor, Amparo Collado de Aro, en representación del presidente Francisco Ruiz y Sánchez. Presidente infantil, Guillermo Capel y Moreno. Faira Mayor, Patricia Lemán y Enrique, presidente Domingo López de
Major Paqui Flors i Simón, president Eric García i Corral. Falla Cris de la Fe, Falla Macho Infantil, Sofía Vergara Montaner, presidente infantil, Mario García y Coronil, Falla Mayor, María Ángeles Bernado y López, presidente David Jiménez y Sánchez. Falla la Amistad, Falla Macho Infantil, Yanira de la Cruz y Cortelles, presidente infantil, Isam Jamil y Márquez, Falla Macho Cristina Margarita de Alcalá, presidente Borja Martínez y Martínez. Cordón de la Falla Macho Infantil de la Terna 2020. Alcana, Cano y Romero. Claudia Valero y Belgrano. Desiree Barroso y La Torre. Lucía Claudio y Baviera. Vera Agustí y Ramírez. Paula Zubira y Tormo. Sara Ruiz de González. Irma Márquez y León. Cordón Falla Macho de Paterna 2020. Caribe Verdejo y García. María Pilar López y Ramos.
paterna María Jiménez y García. Paterna Yaiza Villalón y Gómez. Gregorio Buendía Ibáñez.
Deus